Territori 17. El racó de pensar a Territori 17. Isaac Muntades, que sempre ha de posar el dit a la llaga, sí, el Barça, amb l'excusa del tren, amb l'excusa del que faci falta. El que hem de fer ara és saludar la Maria López. Maria, molt bon dia. Bon dia. Bon dia, Jordi, Vicenç, com esteu? Bé, perfecte. Sabeu que a casa se'm riuen perquè diuen que us saludo cada dijous exactament amb el mateix tonillo. Ara, Jordi. Sí, però és que m'ho imiten, eh? Per tant, un cachondeo. Que... Ah, sí? Ja us ensenyo. Sí, sí, sí. Això sí, vol dir que t'escolten, eh? Ara, ara. És bon senyal, no eh? Pas, pas, que... Això és mirar el costat positiu. Exacte. Som-hi, perquè és dijous, i els dijous són sinònim de debat, de tertúlia, també de paella, però avui ens quedarem amb el que ens pertoca, que és parar-nos una mica a pensar en com estem fent les coses, en això que en diuen educar. I avui, com cada dijous, portem un temazo que segurament ens podria donar per moltes hores de tertúlia. I és que avui volem parlar del racisme a les aules. És evident que el racisme és una lacra social massa instal·lada, però el que és curiós és que dins de l'evidència de la seva existència passa una mica com amb el masclisme, que poca gent reconeix obertament ser racista. O almenys sembla que no massa gent és conscient d'aquests microracismes, de la mateixa manera que molts cops passen per als micromasclismes. Segurament hi ha llocs on el racisme a l'escola és més evident que d'altres. A Cardedeu, segurament, si preguntes a la majoria de pares i mares a la porta d'una escola, pocs es consideraran racistes. Però a l'hora de la veritat, moltes vegades, aquesta lacra de la que parlàvem apareix. De manera sutil, però hi és. I els infants, que quan comencen a l'escola són com un full en blanc, també es queden amb aquests gestos. Hi ha racisme a les aules? Els centres actuen quan es donen aquestes situacions? Com podem ajudar els nostres fills i filles a actuar davant d'un comportament racista? Per parlar de tot això, avui ens acompanyen a l'estudi, d'una banda, en Roger Canals, que a part d'haver-nos visitat alguna vegada com a músic i ser un dels organitzadors del Tast d'Autors i de Traficants, és pare d'en Nil Canal. Bon dia. Bon dia. També ens acompanya en Josep Vives, que és pare de la Benet i la Xenafi. Bon dia, Josep. Bon dia, Maria. I a l'altra banda del telèfon tenim a la Gemma Ferreón, que és portaveu i coordinadora d'incidències de sort-racisme. Bon dia, Gemma. Bon dia, què tal? Doncs som-hi, intentarem, Gemma, que puguis participar a la tertúlia, tot i que no ens veiem, però tu fica cullerada, eh? Si has de dir alguna cosa i ens callem ràpid. D'entrada m'agradaria recuperar una tradició prepandèmia que a mi m'agradava molt, que era començar la tertúlia amb una cançó. Som-hi, Òscar. Baixa i el foc del teu sol ja som qui som, una barreja estranya d'una vida donada. Aquesta cançó d'en Roger Canals, que avui ens acompanya, es diu Nil Afroblau. Es diu Afroblau, correcte, o Nil? Afroblau, Nil Afroblau. Qui és l'Afroblau per tu? L'Afroblau, mira, l'Afroblau és una mena com de joc de paraules que una miqueta intenten descriure el caire de la cançó i una miqueta el que parla. I també fa, és un guinyo, a una cançó que ens agradava molt, bueno, i que havíem escoltat molt amb en Nil, que es diu Afro Blue, del Mongo Santa Maria. I, de fet, la cançó, hi ha algun moment on que té algun gir harmònic que recorda aquesta cançó. I d'aquí ve una mica l'Afro Blue. Vull dir que a ell li encantava, jo no sé si per la sonoritat, pel tema, perquè és un temazo, és un estàndard de latin jazz molt conegut, ens l'havíem escoltat molt i llavors va com quedar així, sí. I va venir una mica per un tema musical, però llavors també per un tema doncs, de la mateixa cançó, el que ens abocava una mica la cançó, no? Afro seria doncs, la referència doncs, d'en Nil als seus orígens, etíops, i blau amb referència unieta doncs, a aquest riu que parla la cançó, unieta com el foc i l'aigua afroblau. I de fet, tot també va venir, aquesta cançó va venir arran d'un dia que vaig anar a una reunió a Can Manent, en Nil va estudiar a Can Manent,
i ells havien fet un dibuix per autodefinir-se. Com et defineixes? I en Nil va fer una llengua de foc i una mena d'onada que no es tocaven, però sortien xispes. I em va semblar com una gran descripció, a més molt poètica. I llavors diu això, no? Avui he vist com l'aigua ballava amb el foc, no? És a partir d'aquesta imatge, i em va semblar com que tot encaixava, no? En Nil i els seus orígens, sí. I amb aquesta cançó homenatge per part d'en Roger. Ah, en el cas teu, Josep, els teus fills també són d'adopció etíop? També, sí. Fa ja 14 anys que van venir cap aquí. I bé, ells són catalans, de fet, catalans i diria jo independentistes. Posats a explicar-ho tot, sí. Vosaltres esteu aquí com a pares avui per tractar un tema, mm-hmm. un temazo, com dèiem abans, mm-hmm. és aquest racisme a les aules. Mm-hmm. D'entrada us preguntaria així obertament, i també Gemma, si ens sents en la distància, hi ha racisme mm-hmm. a les aules? Sí. Jo et parlaré més que com a mestre, que he estat, que no pas com a pare. Com a mestre he observat que sí, que hi ha racisme, i molt, per part dels mateixos companys i dels mestres. Els mestres, el microracisme que li diem. Quan passa una cosa dolenta, qui en té la culpa? El Mamadou, el Mohamed, i aquests nens que, evidentment, són moguts, però no sempre en tenen la culpa del que passa. La Gemma a la distància ha dit un sí molt directe quan he fet la pregunta. Tira, explica'ns. Sí, perquè hi ha racisme també fora. No, sí, el racisme forma part de la nostra societat, malauradament, de la nostra història, i òbviament els col·legis no són cap bolet que estigui, no, immune a tot el que passa fora de la societat, sinó que dins de les escoles es reprodueix aquest mateix racisme. I com bé diu el company, sempre es parla a vegades del racisme entre alumnes, no? Però no s'incideix en que hi ha molt de racisme per part del professorat i de l'equip tècnic, que no oblidem el seu rol important, no? I som multiplicadors, multiplicadores, estan en una posició de poder, llavors tota acció o reproducció del racisme que puguin fer és molt més greu, perquè ja veiem molts exemples, no?, de com inferioritzen sempre les persones racialitzades no blanques de la classe, com també moltes vegades no se'ls té, vull dir, que se'ls dona com un consell, entre cometes, dient no, tu no vagis al batxillerat o a la universitat, que és molt difícil per tu vés-te'n a treballar, o comentaris directament molt racistes dins les aules, que això ho aprenen els propis alumnes i després ho reprodueixen i surten fora i ho reprodueixen també, no? No sé si com a institució en aquest sentit teniu, és que no sé si fins a quin punt és avaluable, o teniu dades de com d'alguna manera aquestes actituds es reprodueixen? Nosaltres rebem, o sigui, nosaltres a l'entitat tenim el nostre servei d'atenció i denúncia, on rebem casos de persones que volen denunciar aquest racisme, i rebem casos, sobretot i principalment, també pel perfil de persones que poden denunciar, no?, d'estudiants joves, que arriben a la universitat i a l'hora de fer pràctiques es troben que quan han de fer pràctiques a empreses o en hospitals, per fet de ser dones musulmanes i que porten aquest vel, no, que és com molt més obvi, se les discrimina i se les obliga a no portar aquest vel, i que no entenen, no, com això no és una peça de roba qualsevol, sinó que és un símbol de la seva fe, és una cosa molt personal, i a més estan incomplint totes les normatives pròpies que puguin tenir les pròpies empreses hospitals de no discriminació. I els casos que rebem a racisme majoritàriament són d'aquest tipus. Mm-hmm. Vosaltres, una de les coses que comentàvem a l'inici de tota la tertúlia era precisament això, no?, que segurament si preguntéssim a qualsevol persona, ningú us dirà, o seria molt estrany que algú us digués directament sí, soc racista, però en canvi continuen existint aquests petits microracismes. Doncs ara la Gemma ens posava algun exemple. No sé si vosaltres com a pares us ha trobat en situacions en els vostres fills se sentissin d'alguna manera exclosos, per si dir-ho, o apartats una mica. Nosaltres vam tenir un cas molt sonat, que de fet va tenir de molt de ressò mediàtic,
el senyor Josep Anglada, que llavors era doncs, el cap de llistes doncs, de Plataforma per Catalunya en el seu moment, ara això ens estem remuntant fa 6-7 anys enrere, que havia fet totes aquestes campanyes així molt, bueno, amb consignes i eslògans molt homòfobs, doncs en un dels tuits va ficar la foto d'en Nil. En Nil li vam fer una foto a la manifestació de l'Estatut que portava una estelada a l'esquena, i va sortir com a la pàgina central, una foto que de fet ens van demanar permís i nosaltres vam donar autorització, i una miqueta el tuit del Josep Anglada venia a dir, diu, si aquests són els, sou, són els nous catalans, jo me'n vaig d'aquest país, no? I hi havia la foto d'en Nil. Vull dir que nosaltres aquesta acció directa del racisme la vam viure directament a casa nostra, amb la família. Va haver-hi un rebombori molt gran, tan gran es va fer que vam fer com dues accions. Una doncs, va ser doncs, respondre de forma articulada i en xarxa el tuit, que de fet a partir d'aquí es va crear una campanya que es, dic, bueno, que es deia Soc un nou català, i hi havia com tot de gent que podíem dir doncs, racialitzada i no racialitzada de tot arreu de Catalunya que es va afegir al Soc un nou català, amb tot de cartells que deia Jo soc un nou català, Josep Anglada, i pots marxar, no? Vull dir que soc un nou català, i llavors i es va, bueno, en qüestió de 3 o 4 dies vam tenir com 3.000 o 4.000 seguidors al Twitter, i es va fer una campanya que va aixecar molta polseguera, que fins i tot en van parlar tots els mitjans, i fins i tot, bueno, des d'aquí a Sos Racisme fins i tot doncs també ens van donar com també suport i això. I llavors, per l'altre cantó, doncs, vam engegar una querella judicial, perquè, a més, amb això, el Josep Anglada, els primers tuits, es va com fins i tot encebar amb unes respostes d'uns amics nostres que també havien pares adoptants o famílies adoptants del Marroc, que després doncs, van començar a sortir els primers tuits, i ell es rebotava fins que va haver-hi un moment que va parar. I amb aquests tuits doncs, també hi havia continguts racistes també, d'uns i dels altres. Llavors això ho vam aplegar, i el Jaume Sens ens va ajudar doncs, a posar-ho dins una querella. El que passa és que va haver-hi un moment en què aquestes querelles a nivell judicial ens van fer com uns amagos, i ens van demanar nosaltres anàvem junts amb una querella per tenir més força, però després ens la van desactivar i ens van dir que l'havíem de fer per separat, i es va com començar a quedar en via morta fins que el Josep Anglades es va fer una disculpa pública sobre els tuits, i es va netejar una lleta així com allò, i llavors una lleta el Jaume va dir que podíem anar fins al final, però que era un home que seria, bueno, seria una querella difícil com acabant doncs, de... Una lleta vam aconseguir una part del que nosaltres ens havíem proposat que fos la seva... En aquest sentit, d'alguna manera, estem parlant d'un partit que, sí, un que partit. Més obertament sí. mostra certes... Xenòfob. Xenòfob, sí, obertament, sí, pràcticament. Josep, no sé si a nivell d'aules o d'una manera més sutil... Us heu trobat vosaltres en alguna situació? No només a les aules, sinó al carrer. Allò de... La meva nena parlava en català, el primer any ja parlava en català bastant correcte, i anar a comprar, i quan la veien negra, de seguida li deien no t'entiendo. Escolta'm, i li preguntava jo a la mateixa botiguera, perquè en aquest cas era una botiguera del Corte Inglés, li parlava jo en català i mantenia, i a la nena no. I per què no? Perquè la van veure negra i ja és impossible que m'entenguis. Aquestes cosetes, o trobar-me una mica pel carrer el primer dia d'estar aquí i veure el nen i oi, que bonitos, com te llames? Dic, perquè els hi parles en castellà. Ah, clar, no el deuen saber el castellà, no saben ni castellà ni català, que acabem d'arribar. I aquestes cosetes sí que es noten, i es noten molt. O que la gent no s'acosta gaire en el nano ara que porta grenyes. Clar, quan el veuen, alerta que és negre i grenyut. Vés a saber què pot passar. I a l'escola, algun professor, a l'institut, algun professor sí que havia mostrat un pèl de... un toc de racisme amb el nano. El que passa és que no era tan descarat com per poder-lo denunciar.
Són petites diferències, no? Sí, potser? Sí. I a la meva escola hi havia una mestra, una gran mestra, que veia que quan tractava amb els nanos negres els tractava diferent. Amb els negres, eh? I deies, ostres... em va fer gràcia perquè quan estava a l'escola sortíem al pati i jo em veia rodejat tot de negres. Per què deu ser això? Per què els negres venen a mi? Possiblement perquè els tractava igual que els altres. O potser ho feia al revés, eh? Potser per encara els afavoria més del que hauria d'haver fet, no ho sé. Mm-hmm. Gemma, tu no els veus perquè els tinc aquí a l'estudi, però en Roger i en Josep són blancs, tots dos. No sé si hi ha diferència. En el seu cas, d'alguna manera, són fills per adopció i ells, d'alguna manera, han pogut fer aquesta eina potser més de gestió, d'integració, no sé molt bé com dir-ho. Però és diferent si es tracta d'una família on tota la família és immigrant? Creus que hi ha més separació en aquest cas? Sí. Bueno, en aquest cas vull també aclarir, no?, que jo sóc una persona que vaig néixer aquí, però que la meva família és d'origen filipí. Per tant, he passat per tot el sistema educatiu i per tant, he viscut a les meves pròpies carns amb molts temes de racisme a les aules, sobretot per part del professorat, no? En aquest sentit, no només vull dir que no ens hem d'anar ni al personatge amb un discurs d'extrema dreta, ni tan sols als carrers, o dir-li fins i tot microracismes, no? Perquè veiem que no són casos aïllats. El tema és com deixar clar que el racisme dins de les aules no es tracta de casos aïllats, sinó que és sistemàtic, sobretot per part del professorat, que requereix molta, molta formació en un d'aquests eixos, tal com vas dir al principi, no? Que sembla que amb tema del masclisme es van posar en protocols específics, no? Es va conscienciant més a la gent en aquest sentit, que veuen altres coses que abans no veien, doncs encara cal molta, moltíssima feina amb el tema del racisme, perquè la primera cosa, no, i ho has dit al principi, és que es nega. Es nega que en aquesta institució educativa hi hagi racisme, que els professors siguin racistes. Quan hi ha algun cas de racisme dins de les aules, es minoritza, es minimitza aquest cas, es treu ferro. Llavors, això també ajuda a que aquest racisme segueixi reproduint, no? I no només a les aules, sinó a les AMPAs, no? Per part del professorat amb les famílies d'origen migrant, sempre se'ls diu, no?, que no s'adapten, que no entenen, que no... I llavors, que, no?, que hi ha com aquest xoc cultural, però jo em pregunto, no?, realment han fet aquest apropament revisant els propis prejudicis amb aquestes famílies? Vull dir que les famílies això ho noten, no?, aquests prejudicis per part dels professors i professores, i que se'ls parla d'una manera, no?, que potser no seria l'adequada. Llavors, bueno, també revisa això. Sempre es culpa les famílies de que no fan o no venen o no tal, però no s'ha, mai s'estudia ni es revisa aquest propi racisme que pot estar no, esbiaixant la pròpia opinió, ni tampoc els factors estructurals de les persones migrants que viuen aquí, que viuen moltes vegades en situació de precarietat i d'especial vulnerabilitat, a vegades no tenen les competències lingüístiques ni tan sols el coneixement de com funciona l'administració o el papereig que puguin fer. Llavors necessiten aquest acompanyament que moltes vegades no es dona. Deia que precisament el fet de no acceptar-ho com un problema, que la institució educativa no accepti que existeix racisme a les aules, fa impossible tractar-ho. No? Mm. Exacte, no es parla. El primer pas és acceptar-ho, no? Mm. El primer pas, i això és com la rehabilitació, el primer pas és acceptar-ho, perquè si no ho acceptes de manera institucional no es generaran protocols on es treballarà en parlar de racisme dins de les aules. Als alumnes hi ha projectes molt macos aquí a Barcelona que per exemple, és l'escualita antiracista, on moltes persones racialitzades van a parlar en hores de tutoria a les escoles a parlar de racisme. I els nens estan superatents i tenen molta curiositat perquè ells ho viuen el dia a dia, no? Això també, i és bo que es parli a les aules entre ells, que es vegi d'on ve aquest racisme, però també cal moltíssima formació al professorat. O sigui, això és com que li vull fer com molt... Sí, subratllat, perquè el professorat és molt, molt complex. Digues?
una de les preguntes que tenia de fet per, bueno, per tu i una mica per vosaltres, si considereu que les escoles i els educadors estan preparats per fer front al racisme, ja sigui des de la mateixa institució o davant d'una actitud racista entre dos alumnes, penseu que els professors estan preparats per gestionar aquestes situacions? Jo crec que encara queda molta feina. Val. Vols... Parlo jo? Sí, segueix, Roger. Ah, doncs, sí, ja deixava parlar, que abans ja... No, no, endavant, que a més ho fas molt bé, parles molt bé. Jo crec que hi ha molta feina a fer encara amb l'atenció o l'acolliment de la diferència i posar-ho com a pedra angular de l'ensenyament. I ja et diria, no només amb temes doncs, de racisme, i nosaltres a casa tenim, també sentim, acusem una miqueta el fet de la diferència perquè tenim un fill, un altre fill amb, que és una persona amb Asperger, i llavors doncs, també rep molt prejudici i molt estigma, no? A ser doncs, un nano que a nivell conductual doncs, es comporta de manera diferent. No? Llavors a casa tenim l'estàndard de la diferència com una cosa que és, per nosaltres és la força, és així. No? I per exemple, en Nil quan moltes vegades fa comentaris una mica com... També són molt subtils, però per exemple, fins i tot a vegades em corregeix a mi, no? De dir, ostres, doncs es veu que han agafat un noi d'origen i diu, papa, per què es declariu origen? No? Diu, quan algú és d'aquí, tu dius que és d'origen europeu, no? I ho dones com per assentat, però en canvi, papa, has vist que te n'has donat que tu has anat a reforçar l'origen doncs immigrat o, uh-huh. o racialitzat i, ostres, li dic, doncs tens tota la raó, Nil. I és una cosa com que tens, ho fas amb tota absolutament bona intenció doncs, per situar doncs, el teu oient, però dius, ostres, és que ja és una cosa que hauria d'estar més com normalitzada, no? En canvi, necessites com realment fer-ne una diferència, no? I llavors jo penso que això a les aules encara s'ha de treballar molt, no? Sí, el punt... jo de fet estava en una escola... Ara estic jubilat, estava en una escola que de fet el diferent era jo, pràcticament, perquè a cada classe hi havia potser un 80% anava a dir de nouvinguts, això era un microracisme, de nouvinguts a nanos que han nascut aquí, però gent de família senegalesa, marroquina, filipina, xinesa, llavors... Però tot i això, el racisme hi era, sobretot, contra els marroquins i contra els negres. Jo no sé per què és això. Avui, o sigui, si normalment ja se'ns fa curt, el d'avui ha sigut escandalós. Aquesta música que sentiu de fons ens avisa sí. que portem 22 minuts de tertúlia vale. i que sí? se'ns ha acabat el racó de pensar. Ostres, sí, sí, oi que necessitem segona sessió, eh? Necessitem segona sessió per acabar Ostres. Aquest supertema. Gemma, Roger, Josep, us prometo, farem segona sessió, eh? Claro, perquè ens hem quedat a molt mig camí. Gemma, si no et sap greu, farem sí. una segona tanda. Torno de seguida. Sí. Exacte. Gràcies a tots per haver participat Gràcies. Avui. Gràcies. Salutacions, Gemma. Salutacions. Jordi Vicenç, us torno un relleu cap a Vic, que avui ja, com veieu, ens hem quedat com quasi... Teníem la sensació que començàvem. I res, ja m'acomiado del racó de pensar d'aquest dijous i tornarem dijous vinent. No sé si amb un nou tema o continuarem, o hem d'acabar de decidir, però, de veritat, sí. tornarem dijous vinent per continuar ajudant a educar cada dia una miqueta millor amb el racó de pensar. I tant que sí. Doncs moltes gràcies, Maria.